Petons, ja us heu vist tots? Vinga. Quanta nostàlgia, Gràcies a Pujol. tots. Gràcies, Jordi Amat. Gràcies, Quim Nadal. Vagi bé. Com estàs, Pilar? Bueno, una mica estrany em sento perquè tornaré a un tema complicat i estàvem en una altra història. Porto les ulleres. Va. Porto les ulleres. Perquè anem a parlar del tema que amb el que he obert, amb Jaume Roures aquí, amb tot el que aquesta setmana ens ha tingut tan ocupats. Que és un tema que coneixes bé i hem dit, doncs... És un tema que fa tants anys que m'ocupa i em preocupa que arriba un moment que de tant en tant me n'he de desenganxar una mica perquè si no les notícies són permanentment molt preocupants. Mira, ara estem parlant de l'atemptat del 17 d'agost a les Rambles i de tot el que hi ha al voltant, que m'agradaria dir unes coses al respecte. De tota manera, el que ha passat aquests dies no és tant el fenomen de la jihad com un reguitzell de preguntes gravíssimes, enormement greus, que han de ser respostes per exigència democràtica. I aquí sí que, si em permets, no només em poso les ulleres, sinó que em poso molt seriosa. Jo no tinc cap hipòtesi. No, diré més, no la vull tenir. A mi no em correspon tenir hipòtesis, no cal dir respostes. I crec que qualsevol conjectura sempre és arriscada en un tema que afecta a mort, a sang, a memòria tràgica, etc. Ara bé, tampoc no accepto, com a ciutadana d'un país que se'n diu democràtic, que amb la coletilla de secretos d'Estado m'estiguin prenent el pèl i m'estiguin negant informació fonamental per entendre si hi ha hagut o manca de diligència o irresponsabilitat, qualsevol altra cosa que no vull ni pensar. I el que ha passat respecte a l'atemptat de Barcelona seria avui en dia, sense cap mena de dubtes, una comissió a cor obert en un senat americà. I mira que allà en tenen molts, de secrets d'estat, però hi ha coses que no les podem permetre. I si em permets diré les preguntes claus que a mi em sembla que són fonamentals. El famós El Sati, el famós, que ja coneixeu tothom, que ens hem après tots el nom, que va ser l'imam de Ripoll i teòricament l'ideòleg, o probablement l'ideòleg de la cèl·lula terrorista que finalment va acabar assassinant 13 persones a les Rambles. El Sati era conegut en les seves vinculacions radicals i fins i tot en vinculacions també en sonors atemptats terroristes des del 2003. 2003. Aquest senyor el 2003 ja deixa cagadetes. Una de les quals és la seva vinculació pròxima amb els assassins de l'atemptat de la Casa Espanya a Casablanca. L'altra, com ja s'ha dit, em sembla, és l'atemptat a Síria, a Iraq, contra les tropes italianes que va deixar un reguitzell de 28 persones mortes a través d'un home que es deia, perquè jo amb els noms àrabs sempre tinc problemes, el Belgasem Bellil, que vivia a Vilanova i la Geltrú, tenia fins i tot targeta de la Caixa. És català, era impossible, diguem-ne. Doncs aquest senyor Essati, aquest imam, i aquí comencen ja les preguntes, ja és identificat a l'Audiència Nacional davant del jutge gran de Marlaska per un senyor anomenat Omar Boudani, que està imputat justament en tota l'operació contra la cèl·lula que actuava a Vilanova i la Geltrú i que finalment acaba patant a Síria. Ja identifiquen Essati com l'home més proper a l'assassí, al terrorista, que mata 28 persones a l'Iraq. Grande Marlaska, no t'estic parlant d'un senyor que passava amb una... No, no, el jutge diu, Essati, tal, molt bé. Diu el Omar Boudani, estaban juntos habitualmente en la mezquita del Forcán, la famosa de Vilanova i la Geltrú, después del rezo, y comentaban que era necesario hacer la jihad en Irak, Afganistán i Palestina. Aquests dos que parlaven, hi ha un que se'n va a Síria i ho fa. Bé, aquesta informació no es passa als grups antiterroristes. No se li imputa, no se'l crida a declarar. Se li punxa el telèfon i al mes es dona ordre que no té cap sentit aquest telèfon i que per tant no s'ha de fer seguiment. D'aquí que quan els belgues li pregunten als Mossos d'Esquadra si saben alguna cosa d'un Essati, els Mossos només coneixen informació petita d'un cosí seu que es deia, si no m'equivoco, Mustafa Essati, que és l'única informació que està al banc de dades. I aquest a més tenia un paper molt poc rellevant. I diuen, no, d'aquest senyor no en sabem, no en tenim cap informació terrorista. Aquest home, com bé sabem, va estar 4 anys a la presó per narcotraficant.
allà, a la presó, ara ja sabem, gràcies a les informacions de Público, que va estar estretament vinculat amb un dels terroristes de l'11M. Els informes dels serveis penitenciaris parlen d'un pres molt radicalitzat, no una coseta que... Per bé que els serveis d'intel·ligència espanyols ho havien negat fins que hem pogut llegir els informes del Público. El 2014 aquest bon home se'n va a Bèlgica, exactament a una població que es diu Vilvoorde, flamenca, on precisament perquè havien tingut molts problemes amb grups radicalitzats jihadistes, estan molt al tanto. El fan fora de la mesquita per radical, l'expulsen directament. Demanen informació a Espanya. El 8 de març del 2016, Espanya diu negativa, a Essati no se li coneix cap vincle amb el terrorisme. O sigui, tenim els nassos de dir-li als belgues, tranquils, aquest senyor no és un terrorista. Quan un any abans ja era informant del Centre Nacional d'Intel·ligència. El 2015 hi ha una ordre d'expulsió en contra seva. No s'executa, s'anul·la. I el jutge l'anul·la amb la frase «És un residente de larga duración en España», perquè havia estat 4 anys a la presó per narcotraficant. Ostres, si gràcies a aquests... Estàs 4 anys a la presó i eres un largo residente. Però no només això. Són els serveis d'intel·ligència qui el fan imant de Ripoll. Informació que Público ha presentat amb documents oficials. I el fan imant de Ripoll perquè el volien fer imant de Barcelona. Però els agents d'intel·ligència es neguen a que algú que estan de confident a Barcelona es neguen que estigui controlat directament de Madrid. Hi ha un embolic entre agents i al final decideixen enviar-lo a Girona, on el responsable de Girona no té cap problema en que sigui controlat des de Madrid. Els serveis secrets, ara sabem, segueixen tot el grup del Sati, fins i tot quan es dediquen a fer un viatge per Europa, i segueixen els que després seran el famós terrorista Ala i el Hichami, que van a França, van a Bèlgica. Tenim totes les informacions de per on passen, què compren, a on s'aturen, a quina botiga, ho sabien tot. Segons Mohamed Hawley, l'únic supervivent de la cèl·lula, assegura que Ala i Hichami feia mesos que estaven fabricant bombes al Canà. Però ara sabem que els serveis d'intel·ligència tenen punxats els telèfons de tots aquests terroristes fins al final de tot. Una pregunta que es fa, tothom suposa, però Público la fa en aquests termes. Com és possible que els serveis secrets espanyols estiguin al corrent de tots els detalls, inclosos les converses entre els terroristes sobre els seus projectes, però no posa fi a les seves activitats de preparació dels atentats que feia mesos que preparaven? Coneixen els trajectes continus per carretera entre Ripoll i Alcanar. La matrícula del cotxe, Audi A3, matrícula 9676 BH. Informes dels serveis secrets dient aquest cotxe, aquest Audi, fa múltiples viatges de Ripoll a Alcanar. El CNI relata minut a minut el viatge d'Omar Younes a París, 4 dies abans que peti l'explosió a Alcanar. Sabem que el CNI connecta, diguem-ne, amb Essati a través del que s'anomena la bústia morta. El 18 d'agost de 2017, el dia després de l'atemptat, el CNI esborra la fitxa d'Essati com a informador. Perdoni'm, secrets d'estat de què? Jo no li demano a l'estat espanyol, la democràcia espanyola, no li demano que m'expliqui un operatiu que estigui en marxa. No li demano quins són els seus confidents, ni soc ningú per demanar-ho, ni segurament ningú. Però estem parlant d'una cèl·lula que van morir, que van matar, que com a mínim hi ha unes quantes enormes ficades de pota, en el millor dels casos, dels serveis d'intel·ligència. Tenim el dret a saber com és que no es van aturar, com és que els van seguir fins al darrer dia, com és que no coneixien o per què utilitzaven un home tan profundament radicalitzat que ha estat vinculat a tants atentats. Com és que enganyen posteriorment quan es fan les preguntes? I ara em pregunto, per què PP, Ciutadans i PSOE no volen una comissió d'investigació? S'ho pregunta algú? Estrany, veritat? No tinc més preguntes. Que es el desafío más gordo, más grande que España tiene.
De una crisis se sale, de un ataque terrorista se supera, pero de la disolución de España eso es absolutamente irreversible. Digamos, fue un poco más explícito de cuando en agosto me hablaron también de las conexiones del imam de Ripoll con el CNI. En este caso fue aún más explícito. Las conexiones del imam de Ripoll con el CNI se han demostrado. Sin embargo, si yo lo hubiera dicho en agosto, que teníamos esta percepción, seguramente no habría podido decir nada más que eso. El que el govern no estava disposat a acceptar era un escenari de violència extrema amb morts al carrer, perquè era així com se'ns feia arribar per part de l'Estat. Morts al carrer? Sí, directament. Ens deien això, que hi hauria sang i que havíem d'aturar perquè estaven preparadíssims i que no dubtarien i que aquesta vegada no serien pilotes de goma com l'1 d'octubre.